L'associació Terra Viva, dedicada a promoure l'adopció responsable, la identificació, l'esterilització dels animals de companyia i combatre l'abandonament, treballa a diari per revertir unes xifres que, tot i que a la comarca de la Garrotxa són bones, cal remarcar-ne la conscienciació. Terra Viva fa a la comarca entre 40 i 50 serveis mensualment, però remarquen que cal diferenciar molt bé entre abandonats i animals perduts. Des del Consorci Sigma d'Olot recorden de la importància de xipar els animals sempre per poder ser retornats en cas de pèrdua de l'animal. L'abandonament, parlaríem d'animal, l'abandonament de gossos que ens trobem sense xip i que no podem identificar l'usuari, tot i que des de l'associació La Protectora ho pengi a les seves aplicacions del Facebook, Twitter, o fent difusió, no acaben apareguent. Són abandonats o són animals perduts? Ens costa molt diferenciar una situació d'altra. Sí que potser aquests mesos d'estiu, el dia més llarg, el que sí que podria rebre és una major trucades de l'aparició d'algun gos perdut. La gent volta més, està més al carrer que no pas al mes d'hivern, que potser a les 6 tots ens tanquem a casa o a les 7. L'associació treballa en xarxa amb els voluntaris, una peça clau per al correcte desenvolupament de l'estada a les instal·lacions dels animals perduts o abandonats. Nosaltres de La Protectora sempre mirem de fer campanyes per recollida d'aliments, per també el que serien medicaments, tot, les coses necessàries que serien per que els animals allà tinguin una bona vida i estiguin bé. Cases d'acollida, voluntaris o adopcions són ajudes molt necessàries per donar un cop de mà als animals que arriben a Terra Viva. Per revertir la tendència és molt important recordar que un animal, quan arriba a casa, ha de tenir un tracte correcte i estar al dia tant de vacunes com portar el xip. Ser molt conscients també i responsables que cada un dels seus dies ens necessitaran i que, sobretot, no són cap joguina.